muntanya de Sant Ramon és un espai molt important per la ciutadania de Viladecans, però va més enllà, perquè també ho és per la de Sant Climent i per la de Sant Boi. Amb aquest aplec s'uneix tradició, cultura i natura, amb la part més alta de les tres poblacions que observa tota la ciutadania quan aixeca el cap, que és el primer que troba més enllà de la seva ciutat. Acostumo a pujar a Sant Ramon sola, a fer esport, i ha sigut molt agradable trobar-se amb tanta gent i trobar-se també amb gent de Sant Climent, jo soc de Sant Climent, i amb gent de Sant Boi. M'ha semblat molt interessant. És un recorregut maco, veus la muntanya, puges i et juntes amb gent de Sant Boi, de Sant Climent i està bastant bé. Molt bé, molt bé. L'experiència és molt maca. Para nosotros ha sido una experiencia muy bonita, era la primera vez que subíamos a San Ramón, ya teníamos ganas de subir también con el niño y lo hemos disfrutado muchísimo, el poder pasar la mañana, el que venir con más gente de aquí, de Sant Boi, de Viladecans, ha sido la verdad que una experiencia que queremos repetir.